Tres receptes amb olives. Torrada amb pesto d'olives, tomàquet i mató. Fem el pesto. Oliva negra sense pinyol, julivert i oli d'oliva extra verge. Avellanes, anxoves, triturem fins que sigui una pasta, untem la torrada, acabem amb tomàquet fresc, una mica de mató i un raig d'oli, força porradell i a taula. Pasta la putanesca. Comencem desfent unes anxoves a la paella. Ara hi posem un bitxo. I ara hi posem olives. I tant és que siguin verdes o negres. Bona quantitat de sofregit de ceba i tomàquet. Ara hi posarem tàperes, farigola, julivert i pebre vermell. Parell de cullerots d'aigua de la cocció dels espaguetis i els espaguetis. I acabem amb uns espinacs, una bona quantitat de formatge parmesà, una mica de sal i pebre i el plat acabem amb formatge parmesà acabat de ratllar. Amanida de patates amb olives. Ideal per aquest estiu. Escaldem uns espàrrecs verds perquè quedin al dente, eh? Un parell de minuts en aigua bullint i després a refrescar-los immediatament. En un bol posem les patates, els espàrrecs, pebrot vermell escalivat, tonyina, olives de bona qualitat, tàperes, julivert picat, força porradell i un bon grapat de pinyons. Emulsionem oli d'oliva amb el suc del pebrot escalivat. Afegim sal i pebre i amanim. I ja està, el plat i a dinar.